Unes paraules pels teus fans. Hola, què tal? Com esteu? I que vinga a visca Catalunya. La segona part del vídeo de l'altre dia al vespre, no? Sí, Hem acabat el torneig i al final, què hem fet? hem guanyat la final. Molt bé, hem guanyat la final. A veure, explica el resultat després de 2 hores i mitja de partit, que la mam ha hagut de marxar de taquicàrdies que tenia. A veure com ha anat el resultat. 6-3 a dalt, 6-3 a baix i 6-1 a dalt. Bueno, doncs s'ha hagut de lluitar avui. Sí, Vale, doncs és això el que consta, no? sí. Consta? Doncs vinga, saluda als teus fans. Adeu.